L'arbre de Nadal de Vandellòs s'ha omplert de desitjos aquest cap de setmana després que l'AMPA Vall de Llorès realitzés un taller per a tots els nens i nenes del poble. Així, cadascun havia de plasmar un desig per l'any nou en una cartolina. Tot seguit, i amb l'ajuda de la brigada municipal, els desitjos es van penjar a l'arbre. El que hem fet avui, ens van demanar per part de l'Ajuntament si podíem fer alguna cosa amb els nens per l'arbre de Nadal, que hem muntat a la plaça aquest any per primer cop. I volien que féssim alguna cosa, però el temps doncs ha sigut possible. El que hem intentat fer és l'arbre dels desitjos. Llavors, cada nen de l'escola i de la guarderia, el que han fet és simulant una mica, ho veureu on estic, uns pòssits, han muntat uns desitjos que cada nen doncs ha escrit i els penjarem ara a continuació a l'arbre. I llavors l'hem anomenat l'arbre dels desitjos. El taller es va realitzar diumenge a partir de les 4 de la tarda. Per concloure-ho, l'AMPA va elaborar xocolata desfeta per tothom. D'aquesta manera, tots els participants van poder berenar a la mateixa plaça Doctor Gil Bernet. Tothom que vulgui i es pot ficar a la cua per agafar el xocolata.